tenim una gran sort, la sort de tenir un parc agrari que ens proveeix d'un producte de primíssima qualitat, que és un fet diferencial, i aquest fet fa que tant Gremi com la cooperativa agrícola amb el paraigua Sant Isidre fos l'escenari perfecte per reiniciar aquesta ruta de manera combinada. En altres ocasions anaven el temps separada, i el que hem fet aquest any és juntar-la dintre la Fira de Sant Isidre, allargar-ho una miqueta més, perquè n'hi hagi temps també de fer negoci i que la gent tingui temps també de conèixer establiments de la ciutat i la seva proposta gastronòmica. Tenim dues tapes, una que fem servir tomàquet de Viladecans amb tàrtar, amb un toc de soja gelat de tomàquet també i textura de pell de tomàquet. Una altra que són les croquetes pota blava amb carxofa del Prat i marmelada de cirera de Sant Climent. Ens agrada molt col·laborar amb les activitats del poble i treballar amb el producte de proximitat, que és l'objectiu principal de la ruta de tast. Des de la pandèmia vaig agafar el restaurant i encara no hem pogut fer alguna acció, no? Les accions que vam fer van ser en Nadal i ara venia la festa de Sant Isidre, no? I volíem participar, i de fet ho hem fet amb dues tapes, no? Defensant la nostra cuina de proximitat, de quilòmetre zero. I bueno, una mica és això, no? Donant-se a conèixer, ha vingut molt bé, perquè així la gent també es mou i ja comença els restaurants a obrir. Creemos que es una forma de potenciar el comercio local, de que la gente conozca y considere que en su pueblo o aquí en nuestra ciudad hay locales de calidad, que no hace falta moverse, aunque cada uno que haga lo que quiera. Y bueno, es una oportunidad también de los locales de darnos a conocer y que, bueno, pues eso, demostrar cómo somos y lo que hacemos. Ens donarà un altre cop aquell caire que ens agrada a nosaltres d'anar a passejar i anar a consumir a la nostra restauració, que tan malament ho han passat, pobres. Esperem que a partir d'ara això tingui és un tret de sortida. Crec que amb totes les vacunacions que tenim ara, doncs ja la gent es pugui fer i consumir als seus restaurants. Tota l'etapa em sembla estupendo. Ahir va ser de pastisseria, avui toca això, i demà pues, anirà a un altre puesto. I així anem coneixent el que tenim al poble, perquè molta gent vindrà per la tapa, però després diran, ostres, que torno perquè m'ha agradat. I penso que el poble ho necessita.